benvingudes i benvinguts a l'acte institucional d'obertura d'inici del curs acadèmic 2021-2022. El curs acadèmic 2021-22 va representar el retorn a la normalitat presencial després de la pandèmia per Covid-19. Des del principi es va habilitar l'activitat presencial plena, tant per al personal docent i investigador, com per al personal d'administració i serveis, i també per la docència. La inauguració oficial es va celebrar amb la presència de la consellera de Recerca i Universitats, Gemma Geis. El catedràtic de la URB, Urbano Lorenzo, va impartir la lliçó inaugural sobre la Covid i l'impacte que va tenir en la salut psicològica. Així mateix, en el decurs de l'acte, es van reconèixer les tres persones que va representar la transició de la Universitat de Barcelona a la Universitat Rovira i Virgili. Joana Noguera Arrom, darrera presidenta de la divisió setena dels centres universitaris de la UB al Camp de Tarragona. Josep Maria Bricall, rector de la Universitat de Barcelona entre els anys 1986 i 1994. I Joan Martí Castell, primer rector de la Universitat Rovira i Virgili. D'aquesta manera, amb la inauguració del curs, iniciàvem la commemoració dels 50 anys dels Estudis Universitaris de Filosofia i Lletres i de Química a Tarragona i dels 30 anys de la Universitat Rovira i Virgili. Per recordar aquesta doble efemèride, es van organitzar actes a tot el territori on la universitat té campus i seus. Els Estudis de Lletres i Química també van organitzar actes en què es va implicar tota la comunitat. Docència. Durant el curs passat es van impartir 61 titulacions de grau. Les principals novetats van ser el grau en Enginyeria Matemàtica i Física, el doble grau en ADE i Màrqueting, el primer conjunt d'una universitat pública i un centre privat a Catalunya, el grau en Química amb menció dual, la primera que s'implanta en un grau en Química a l'Estat espanyol, i el mínor en Emprenedoria Social i Objectius de Desenvolupament Sostenible com a formació complementària als estudis de grau a màster. Alhora, es van oferir 53 màsters, 23 dels quals eren interuniversitaris, 3 eren Erasmus Mundus i 16 es van impartir íntegrament en anglès. Hi va haver 12.113 estudiants matriculats de grau, un 2,9% més que el curs anterior. En màsters van sumar 1.894, amb un increment del 3,7%. De la seva banda, el Centre de Formació Permanent de la Fundació URB va impartir 67 títols propis de postgrau i altres cursos de formació contínua, amb un total de 3.448 participants. Recerca i transferència. Els 25 programes de doctorat de la URB van tenir 1.390 estudiants, un 7% més que el curs anterior. Es van defensar més de 140 tesis doctorals i es van formalitzar 9 doctorats industrials. El programa Martí Franquès va continuar rebent recursos propis per incrementar les places predoctorals. Així, es van oferir 25 places noves que s'afegeixen a les 105 dels 3 cursos anteriors. Pel que fa als resultats de la recerca, el personal investigador de la universitat va publicar 1.882 articles indexats en bases de dades internacionals, Web of Science i Scopus, un 11% més que el curs anterior. Es van destinar més de 36 milions d'euros a la recerca, dels quals 25 van ser recursos captats per via competitiva, sobretot de convocatòries estatals. A més, 64 investigadors postdoctorals es van beneficiar dels més de 5 milions d'euros rebuts del Ministeri d'Universitats Fons Next Generation de la Unió Europea pel programa d'atracció de talent postdoctoral requalificació Margarita Salas, Maria Zambrano. Pel que fa a l'atracció i reconeixement de talent, cal destacar el catedràtic Jordi Salas, com a investigador molt citat, i els investigadors Marta Salas i Lluís Marçal, que han rebut la distinció i crea acadèmia. En relació a la transferència, l'any 2021, la Fundació URB va gestionar 417 projectes i ajuts amb 227 empreses, amb un import de 5,6 milions d'euros, que representa un increment del 3% respecte a l'any anterior. També va contractar 255 persones. D'altra banda, es van crear dues noves empreses derivades, spin-off, i es van reconèixer tres empreses emergents, start-up. La universitat va aconseguir 2 milions d'euros per dos nous grans equipaments, un espectròmetre de masses d'alta resolució i un espectròmetre de fotoelectrons de raig X a les convocatòries del Ministeri de Ciència i Innovació per adquirir equipament científico-tècnic i per infraestructures científiques i tècniques singulars.
Estudiants. Al curs 2020-21, els estudiants de la URB van rebre més de 9.100 beques i ajuts, un 4,6% més que el curs passat, per un valor de 8,8 milions d'euros. La URB i el Consell Social van destinar 78.800 euros al programa d'ajuts de matrícula per a estudiants amb dificultats econòmiques per causes sobrevingudes vinculades amb la pandèmia. Les jornades de portes obertes van acollir 2.975 assistents presencials, un 20% més que en la darrera edició presencial, que va tenir lloc l'any 2019, i a més, es van realitzar sessions en format virtual. Després de dos anys, la Fira de l'Ocupació va recuperar la presencialitat en quatre campus diferents. Aquest espai de trobada entre el teixit empresarial del territori i estudiants i titulats ha incorporat com a novetat activitats de networking per generar noves oportunitats laborals i ampliar la xarxa de contactes professionals. En l'edició 2022 hi han participat 144 empreses i uns 2.000 estudiants i persones titulades. Persones. El pressupost de la URB per l'any 2021 va ser de 111,5 milions d'euros, dels quals una part important es va dedicar a finançar la plantilla, de 3.100 persones, 2.382 com a personal docent i investigador i 718 com a personal d'administració i serveis. Pel que fa al personal docent i investigador, durant el curs passat es van convocar concursos per cobrir 16 places de professorat funcionari, 28 places de professorat laboral i 7 places de professorat agregat. En referència al personal d'administració i serveis, es van convocar concursos per 15 places de plantilla per estabilitzar personal interí o temporal. Internacionalització. Durant l'any acadèmic 2021-22, la URB va acollir l'Aurora Bianual, una trobada que va convocar més de 120 membres de l'Aliança. Gràcies a l'acord multilateral de mobilitat entre els membres d'Aurora signat durant aquesta trobada, els estudiants de la URB van tenir accés a un centenar de cursos de diferents universitats europees i 17 es van poder formar en beca. També es va posar en marxa una nova convocatòria de mobilitat per a PAS i PDI i 3 per a estudiants. El curs 2021-22 es van posar les bases per als nous programes conjunts, com el Màster Europeu en Societat Digital i Ciutadania Global, i es van planificar nous cursos i activitats a través del campus virtual d'Aurora per al curs vinent. Pel que fa als rànquings, la institució es va mantenir en el número 200, classificació d'impacte del Times Higher Education 2021, que reconeix les universitats per l'impacte social i econòmic basat en els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. La URB es va situar en primera posició estatal en els objectius d'igualtat de gènere i acció pel clima. A més, segons el Times Higher Education Young University Rankings, la URB va ocupar la posició 164 del món entre les millors universitats de menys de 50 anys i es va mantenir en posicions destacables del prestigiós Academic Ranking of World Universities. Compromís social. La institució va posar a disposició de tota la comunitat el decàleg d'alimentació i estil de vida saludable i sostenible, una sèrie de recomanacions per fomentar bons hàbits i millorar l'estil de vida. També va redactar el nou pla de voluntariat de la URB, que va obrir una nova línia de voluntariat ambiental. La Nit Europea de la Recerca va tornar a la presencialitat i va plegar més de 2.000 assistents. A banda dels cicles i les activitats de divulgació habituals, com els tallers, monòlegs i les rutes científiques, es van iniciar dos projectes nous, un de dedicat a la ciència i als castells, i un altre per parlar de la ciència a través de sotagots. Aquestes activitats van arribar a milers de persones de tota la demarcació. Continuant amb l'estratègia de destacar el valor de les dones en l'activitat universitària, la URB va conferir el títol de doctora honoris causa a Pilar Galán, que al llarg de la seva carrera ha contribuït decisivament a canviar el paper de la nutrició sobre la salut i sobre el risc de desenvolupar malalties cròniques, i a Maria Vallet, pionera en l'ús de materials bioceràmics per generar teixits ossis. Pel que fa al compromís amb la gestió ambiental, la URB va aprovar el nou Pla de Sostenibilitat Ambiental i Acció Climàtica 2021-2030. El document preveu dos objectius centrals: reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle en un 60% respecte de l'any 2005 i preservar i recuperar la biodiversitat local i global, a fi que el 2030 un 10% de les zones verdes dels campus estiguin destinades a promoure la biodiversitat.
Com a exemple de la contribució de la URB a la sostenibilitat ambiental, es va inaugurar el nou carril bici, promogut conjuntament amb l'Ajuntament de Tarragona entre els campus de Ses Salades i Catalunya. Governança. Quan la governança, el 10 de març passat, es va publicar al DOC el nou estatut de la URB, que el claustre universitari havia aprovat el 5 de novembre de 2021. El 25 d'abril es van convocar les eleccions a rector o rectora, que per primera vegada van ser electròniques, a les quals es van presentar tres candidatures: Maria José Figueres, Mercè Gisbert i Josep Pallarès. A la primera volta van passar dues de les tres candidatures, les encapçalades per Josep Pallarès i Maria José Figueres. Després de les votacions en segona volta, de l'1 al 3 de juny, la comunitat universitària va escollir Josep Pallarès, rector de la URB, amb el 55,77% del vot ponderat i la major participació de la història de la universitat. El 17 de juny va tenir lloc la presa de possessió del nou rector i el seu equip, en un acte presidit per la consellera de Recerca i Universitats, Gemma Geis. Tanquem el curs 2021-2022 amb la satisfacció d'haver recuperat la normalitat i encarem el primer curs de l'era postpandèmica. Serà un curs en què la nostra universitat s'eixampla territorialment, ja que per primera vegada oferim estudis fora de l'àmbit de la demarcació de Tarragona, amb la posada en marxa de 40 places del grau en infermeria a Vilafranca del Penedès. Més enllà de cursar graus, postgraus o màsters, volem que l'estudiantat també s'hi impliqui al màxim i ho faci participant i decidint part del pressupost de la universitat o organitzant el que a partir d'aquest curs serà la festa major de la URB. Us animem, doncs, a fer-vos vostra la universitat i us donem la benvinguda al curs 2022-23.